És el moment de lliurar el Premi al Referent ETEC 2018. Els ho dèiem en començar. Un premi que vol reconèixer aquella organització o particular que destaqui per al seu impacte en la societat digital. Lliura, en aquest cas, el premi al president de l'ETEC, el senyor David Martí. Bé, bona tarda de nou. A mi, de fet, no em toca desvetllar res que no se sàpiga ja, perquè el Premi al Referent Digital ja fa dies, de fet fa setmanes que està parlat i decidit, i fa pocs dies que s'ha fet públic, com ho fem així habitualment. La veritat és que quan parteixes d'unes candidatures sempre és més fàcil perquè hi ha qui es presenta i per tant es tracta de triar entre la gent que es presenta, i en aquest cas sempre partim d'un full en blanc a la Junta de l'ENTEC quan a principis d'estiu o una mica abans de l'estiu ens posem a rumiar a veure qui ha de ser el referent digital. La veritat és que aquesta vegada va ser bastant senzill. S'ha de dir que per mi és un plaer poder-ho anunciar i poder-li entregar aquest premi a l'Alfons, que és algú que fa molts anys que conec, és algú que admiro molt, és algú que a més podem gaudir amb petites píndoles. Ells tenen diferents entregables a l'hora de treballar, però tenen unes que jo soc molt fan, l'Alfons ho sap, que són els Radical is Normal. Abans, en altres formats, es havien anomenat updates. Només dir-vos que l'últim update es va fer en un cinema, no recordo si era la Gran Via, o sigui, en una sala d'aquestes grans, i de fet ens s'haguessin pogut omplir un parell, suposo. I és una experiència que us recomano molt perquè si no recordo malament, són 2 hores de connexió en la qual l'Alfons, en alguns moments ho havia fet acompanyat, últimament s'ha tornat a atrevir a fer-ho sol, la qual cosa també és d'agrair i és d'admirar, et fa una repassada, una posada al dia general sobre el que és l'estat de l'art d'innovació a nivell transversal a tot el món. I la veritat és que són experiències formidables que, a més, es caracteritzen per una cosa que ara semblarà una obvietat, però no és tan fàcil, que és que són molt puntuals. O sigui, comencen a l'hora que diuen i acaben a l'hora que diuen, cosa que no és... Sap greu que a aquestes alçades haver de reconèixer aquestes coses, que són un detall i que haurien de ser normals, però no ho són tant. Pels qui no el conegueu, l'Alfons és llicenciat en Física per la Universitat de Barcelona, Master of Science in Information Resources a la Universitat de Siracusa de Nova York i diplomat en Alta Direcció d'Empreses per ESADE a Barcelona. És el fundador i president d'Infonomia, que és una empresa de serveis d'innovació des de l'any 2000, fundador el 2009 de Co-Society, una iniciativa per a l'estímul de la intersecció sistemàtica de negocis entre empreses, i el 2017 de l'Institute of Next, un espai per ajudar les empreses a pensar en el futur que ve i en com les afectarà. És consultor de grans empreses, ha dirigit més de 100 projectes sobre creació de cultura i dinamització d'equips d'innovació en tota mena d'organitzacions, especialment, cal dir-ho, en el sector privat. Ha publicat 30 llibres sobre ciència, tecnologia i innovació com a motors de transformació a les empreses, i una de les seves dèries favorites és tot el que té a veure amb la impressió additiva, mal anomenada impressió 3D. No m'allargo més, Alfons, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. M'han demanat que intervingui una mica més que simplement reconèixer el premi, per tant no és que m'agafi aquí el temps i que parli més que els altres, però és que m'ho han demanat. Per tant espero que estigui dintre del context dels premis. Abans de res, felicitats a tots els premiats. Un premi serveix perquè d'alguna forma veus que té sentit el que fas, hi ha un cert reconeixement. Jo crec que, a més, pels més joves que els esteu premiant avui, és un gran impuls per continuar. Haureu de resistir circumstàncies molt difícils al llarg dels anys
i el que voldríem uns 15 minuts és, dius una mica què és el que crec que hem après durant aquests anys i què és el que crec que ve, que pot ser interessant. Bé, la realitat és que nosaltres portem més de 20 anys treballant en temes digitals. Els més vells de la sala se'n recorden que des de l'any 95, que potser alguns n'hi havien nascut, els que esteu aquí avui, doncs vam començar a parlar de la revolució que venia. En l'any 95 vam començar a avisar que venia un món diferent, que una base digital transformaria moltes coses. Durant aquests anys hem tingut en el nostre equip més de 100 persones, crec que hem creat escola, hem creat una manera d'entendre com la tecnologia transformarà sobretot les empreses. Hem publicat molts llibres, teníem una revista que per molts encara és un referent, hem fet més de 100 projectes, etc. És a dir, que durant aquests anys hem fet moltes coses, ens hem mogut, però com molts altres. És a dir, que crec que donar-nos un premi a nosaltres, a mi concretament en aquest cas, és donar un premi a molta gent que des dels principis va entendre que aquí hi havia una cosa rellevant. O sigui, quan parlaven de tecnologia digital no parlaven d'una anècdota més, sinó d'un fet transformatiu. És una satisfacció al cap de més de 20 anys veure que efectivament això ha passat. Deixeu-me dir, si voleu puntualment, algunes de les coses que vam dir que passarien, que han passat, i d'altres que no han passat però que passaran. M'atreveixo a dir que encara no ha arribat el seu moment. Per exemple, un període tan antiquat com l'any 1993, jo vaig escriure un llibre, just tornant dels Estats Units, que tenia com a títol La informació com a recurs. I parlar l'any 93 que la informació era un recurs era molt atrevit, perquè en aquell moment del que es parlava és com a molt de la tecnologia, no del que alimentava la tecnologia, que era la informació. I si una cosa hem vist en aquests últims 20 anys és que efectivament on està el valor és en la informació, on està el valor és en les dades, i crec que moltes de les tecnologies que avui estem aplicant tenen com a objectiu treure més partit de la informació, que és el gran recurs. Amb això ho vam encertar. Hi ha una cosa que vam dir que ja fa uns quants anys que ningú ens ha fet cas, jo crec que encara no ens han fet cas, que és que hi ha una onada molt important de tecnologia inesperada que ve d'Àfrica, i dir això segueix semblant un exercici una mica agosarat, però soc dels que crec que tindrem una gran sorpresa tecnològica d'Àfrica, i per la simple raó que és el continent més jove del planeta. I la tecnologia vol dir joventut. És veritat que vol dir recursos, però clar, si a Àfrica tu agafes un de cada 10.000 nois o noies del continent, doncs estem parlant de molta gent a la qual pots donar capacitació i pots convertir-ho en una revolució tecnològica. Per tant, tenim una revolució tecnològica en els propers 10 anys inesperada que està aquí sota mateix. També vam dir que la tecnologia es convertiria en una cosa tan habitual que ni tan sols li donaríem importància. Jo recordo que en un moment determinat una de les revistes històriques del sector van fer una portada, una revista que es publicava a Nova York, i van dir tanquem. I era crec que del 2002. Dic tanquem. I quan veies l'editora deia tanquem perquè això del món digital s'ha convertit en alguna cosa tan habitual com una nevera. Diu, i qui parla de les neveres? Recordo, era una editorial realment per guardar. És a dir, que efectivament això s'ha complert, és a dir, la tecnologia es converteix en absolutament imprescindible. I avui mateix, que he visitat una empresa aquí a Girona que aplica l'Internet of Things a objectes d'un bar, una cafetera, per exemple, o que veiem Internet of Things als autobusos, ho veiem a la llum elèctrica, etc., crec que s'ha complert el que la tecnologia està a tot arreu. Dues coses més. Una és què vam dir que passaria, que crec que ha passat. Una, que la E que hi ha davant del vostre anagrama, doncs de fet ja no té molt sentit, està bé conservar-la des del punt de vista històric, per tant ho celebro, però la realitat és que hauríem d'estar posant ja una S de smart, perquè ara ja no és una qüestió de ser digital sinó de ser smart, és a dir, d'utilitzar la tecnologia per derivar intel·ligència d'allà. I estem a un pas pot ser 5-10 anys que tots posem una Q davant d'això en comptes de l'E o la S, de quàntum, perquè la revolució que ve de la informàtica quàntica serà una onada molt més poderosa que la que hem viscut amb internet. Aquesta canviarà el món d'altres maneres, canviarà l'estructura geopolítica del món i, per tant, els més joves de la sala comenceu a ficar-vos en aquest món que serà molt important.
També haig de dir que durant aquests anys he vist una cosa, i era que les empreses més soberbies i les empreses més segures del que feien doncs s'han adonat que possiblement era una mala estratègia estar en una posició tan segura. La frase que, per exemple, durant aquests anys van dir molt, empreses o persones dintre de les empreses que els anàvem a proposar coses, deien és que això no ho podem fer, mira, aquí s'està molt calentet, la frase que feien servir, aquí s'està molt calentet i clar, hem de no tocar gaires coses. Molts dels que deien aquí s'està molt calentet ara no tenen a on està molt calentet, perquè hi ha moltes empreses que literalment han tancat o que han hagut de... O sigui, empreses que no existeixen, en aquests 20 anys que nosaltres hem existit, moltes no existeixen perquè no han sigut capaces d'absorbir aquesta transformació digital amb tota la seva, importància. I aquesta jo crec que és un avís que podem donar pels propers anys. Els propers anys moltes empreses que es creuen molt segures tindran greus problemes perquè no són capaces d'incorporar idees noves, no del món digital, sinó en general de la intel·ligència dintre del seu discurs. Que bé, venen 3 o 4 coses. Una que ve claríssima en el món de la tecnologia és la importància de la ciència. És a dir, la distància entre ciència i tecnologia serà molt més curta. Veureu desenvolupaments que apareixen de la ciència bàsica que es converteixen molt ràpidament en productes en el mercat. De nou, això té a veure molt amb el món de la tecnologia quàntica. Segon, ve la necessitat de formar una quantitat extraordinària de gent amb nous conceptes. És a dir, tenim un repte per les universitats, però també per les empreses en general, de gestionar el talent d'una altra manera. Necessitem realment una renovació de quins són els coneixements i les habilitats que les persones han de tenir. Em permeto dir que una de les organitzacions més a transformar en els propers 10 anys són les universitats. I la tercera cosa que ve és buscar solucions a un fet extraordinàriament greu que és el trencament dels ciutadans amb la seva societat. És fàcil, evidentment, parlar de la situació política en la que estem, però si me la deixeu extendre a tot el món realment està amb un problema molt greu de distanciament dels ciutadans i els seus sistemes polítics. És a dir, el sistema no funciona. El sistema no funciona, bàsicament, al món occidental, i que resulta que ara hem de trobar com a referents des del punt de vista de l'eficiència econòmica llocs com a Xina, que són un sistema autocràtic, doncs no deixa de ser una paradoxa. Per tant, en els propers anys veurem com la tecnologia haurà d'ajudar a trobar un nou sistema polític. I això és una qüestió d'una extraordinària envergadura i que crec que alguns dels que esteu en aquesta sala joves haureu de fer. I haureu de fer des d'una posició més semblant a la d'un activista que a la d'un empresari. I vull acabar dient que, no sé, em volia atrevir a fer un petit exercici que crec que ningú fa mai i que crec que és just fer, que és parlar d'èxits i fracassos. Quan vaig rebre la vostra notificació i em vau comentar que em doneu un premi, doncs clar, sempre quan llegeixes un premi et llegeixes en clau de, mira, et reconeixen un èxit, et reconeixen una feina realitzada. I la veritat és que crec que és una de les coses que també hem de canviar molt en tots els àmbits, però també en aquest, que és què entenem per èxit. La veritat és que la gent té una confusió molt gran. Jo, quan a vegades tinc joves en un programa de lideratge en el que participo i els pregunto què és èxit per ells, doncs crec que els faig una mala jugada perquè no saben definir què és èxit. O sigui, cauen en el parany de dir que èxit és èxit econòmic, és reconeixement, poder, etc. Tenim un lío en entendre què és el que vol dir èxit. I això porta a que lamentablement l'èxit està en aquests moments molt lligat a que facis una cosa que creixi sense que importi com ho has fet. És a dir, aquesta idea que tot s'ho val per aconseguir tenir un èxit crec que és un dels grans problemes que tenim en la nostra societat. I jo no voldria, d'alguna forma, que em donguin un premi per això. O sigui, no vull que em donguin un premi per una feina que no es valora darrere què és el que hi ha. No vull dir que jo hagi fet alguna cosa incorrecta, crec que he actuat de forma totalment honesta, ètica, etc. Però la realitat és que crec que molta gent també ho ha fet i no ha aconseguit un èxit, possiblement perquè no som l'ecosistema adequat.
És a dir, en aquest món de la tecnologia és molt difícil fer una cosa en aquest país, és així. No som el lloc més receptiu, ni des del punt de vista de capital, ni des del punt de vista que les empreses sàpiguen absorbir-ho i assumir-ho. Tenim un problema realment d'imaginari col·lectiu per estar a l'altura de la revolució tecnològica i per tant hi ha molta gent a la que no se li ha reconegut un esforç extraordinari. Vull citar, per exemple, expressament els mestres. Crec que hi ha una gran quantitat de persones al sistema educatiu que han transmet als joves, sense que ningú els reconegui, tecnologia, els professors de tecnologia mai reconeguts, que els han transmès aquesta inquietud i que ningú els reconeixerà, fins i tot podríem dir que és un fracàs, perquè poses una gran quantitat d'energia i ningú t'ho reconeix. També puc parlar de la quantitat enorme d'empreses del sector tecnològic molt petites, ha sigut uns anys de molt esmicolament, moltíssima gent que ha fet una feina extraordinària, que molts d'ells no han tingut sort, la sort és un element molt important dels negocis, per tant no han aconseguit tenir la dimensió adequada, però si em permeteu, i perquè ningú ho diu, gent que no ha tingut èxit perquè els han enganyat i fins i tot els han estafat. I és un sector que, com molts d'altres, hi ha hagut gent que ha crescut no actuant de forma totalment honesta. No estic aquí desvetllant res ni acusant a ningú, sinó que crec que és molt important que tinguem en compte que el que hauríem realment de valorar cada vegada més és els èxits que s'aconsegueixen d'una determinada manera i no èxits que s'aconsegueixen de qualsevol manera. Per tant, no sé, moltes gràcies. Crec que hi ha un horitzó molt interessant en els propers anys, hi ha molt a fer, però, de nou, crec que també hi ha molt a fer en aconseguir-ho de la manera més clara, honesta i transparent possible. Moltes gràcies.